Jo vaig tenir el pare i la mare amb Alzheimer i quan el Pasqual Maragall va fundar la Fundació Pasqual Maragall, doncs vaig tenir claríssim que volia, diguéssim, col·laborar. Ja m'han dit que tens molta experiència com a sòcia de la Fundació. Pues sí, des del principi. Des del principi estic aquí i continuaré fins al dia que em mori. Penso que la Fundació Pasqual Maragall, tot i que a mi no em toca directament, però que em dona la tranquil·litat de pensar, doncs mira, hi ha molta gent que està treballant fent recerca i que potser arribi un dia doncs, que l'Alzheimer no creï l'angoixa que crea avui en dia. En la càpsula vull deixar escrits moments tan macos del naixement dels meus fills, de les reunions familiars quan podem ser tots. Tinc un fill que viu fora, els meus nets que també estan fora i que tampoc els puc veure créixer. Quan són aquí, els vull guardar els records de quan els tinc tan a la vora. I el Jordi... La teva segona parella. Sí, sempre em deia, ningú t'estimarà tant com jo t'he estimat. Oh, I això, quan me'n vaig a dormir, penso en el Jordi. Vaja. I és un record inesborrable.